¿Y qué tal la vida sin cal? ¿Tú quién? Soy Charo Loriente. ¡Hombre! Me dijeron que viniese aquí, que tenía unos amigos que querían saludarme. Fernanda Moruno, de Castellbisbal. Estoy muy contento, ya sabes que soy un admirador tuyo. Sí. Tampoc tant, ¿eh? Estoy muy contenta. Es muy preocupante, això. Això es porque tiene retención de líquidos. Pues, muy bien. Bueno, ha sido un placer. Digues. Hola, Pepa. No, Jordi Pujol. Què? Què t'ha dit el metge? Desmaiat, trist, vull dir, em carregarguen. Esclar, que no et convé gota carregar pes. Jo dic, però esclar, això, jo és l'Adam, res. Però què dius ara? Perdoni, jo tinc el meu llenguatge. No m'ho puc creure. Sóc un incomprès. I tant. I ara, si m'ho permeten, em vaig excitar. Com el meu? Sí, tampoc tant, eh? No ho veig gens clar. Jo tampoc, eh? Ja veig què vols dir. Una esguerreria. És ben fàcil. No és una cosa que la claven allà i prou. No, si són molt amables. Jo quan me la miro i la contemplo la veig... Molt maca, per cert, eh? Tens tota la raó, que ha de durar molts anys. Oi que sí? A mi m'agrada molt. L'estimulació per arrastre. Ja tens raó, ja. Evidentment, sempre, sempre, sempre.